lost my old tattoo. Tonight I swear I'd sell my soul to be a hero for you. Who's gonna save you when the stars fall from your sky? And who's gonna pull you in when the tide gets too high? Who's gonna hold you when you turn out the lights? I won't lie, wish that I could be your Superman tonight. Els Pallapupes som pallassos d'hospital i som un grup d'actors i actrius que ens dediquem en el món del clown i la nostra feina és anar als hospitals i estar sobretot a pediatria i també amb gent gran en aquests processos dolorosos i que es passa més malament al costat dels nens i les nenes. Que el nen no deixi de ser nen per estar malalt o ingressat, que ho pugui continuar sent, és a dir, que les preocupacions vagin més enllà del seu estat d'ànim, que pugui gaudir, que pugui jugar, que pugui riure i posar un granet de sorra perquè aquesta família pugui afrontar aquesta situació amb més optimisme del que potser en un estat natural afrontarien. No ho fem sols, nosaltres treballem en estreta col·laboració amb el personal sanitari i és imprescindible per nosaltres quan entrem a un hospital fer-ho de mà d'ells perquè és el seu espai. Nosaltres som actors i actrius que treballem a hospitals i tenim molta formació, però mai una formació semblant a la que tenen ells. Per tant, és el nostre projecte però que volem que es casi amb el projecte de cada un dels hospitals als que treballem. El que fa la intervenció d'un pallapupes a dins de l'hospital sobretot és relaxar, trencar amb aquest ambient una mica tens que es pot donar als hospitals per això, per l'espai que són, el transformem, el fem més alegre, els nens es poden relaxar, les famílies també. Anem a veure la planta on estan ingressats i allà els fem visites individualitzades. Sobretot també anem quan els han de punxar o en aquests moments així més cruents. I també tenim el projecte quiròfan, que llavors agafem i ens anem amb ells fins al quiròfan, ens vestim de verd, ens traiem tot el nostre vestuari i només amb el nas vermell estem amb ells fins que es queden adormits. Res hi ha en el món que a mi m'agradi tant com aquella sensació que sento quan les teves mans s'acosten a sota el meu braç, una sota cada braç, i els dits es belluguen com gotes de pluja. Res hi ha en el món que a mi m'agradi tant com aquella sensació que sento quan les teves mans s'acosten a sota el meu peu. La idea va néixer perquè a mi em van agafar en un càsting per pallassa d'hospital a Mallorca, que era on jo vivia en aquell moment, i a l'inici de tot, fa 19 anys, un hospital pediàtric, la directora d'un hospital pediàtric de New York li va demanar al director d'un circ estable de la mateixa ciutat que per què no anava a animar els infants. A aquest senyor se li havia mort el seu germà feia molt poc d'un càncer i va dir que no estava preparat per fer-ho, però l'any va tornar a trucar a aquesta directora d'hospital i li va dir si la proposta encara seguia en peu. Ella va dir que sí i així van començar. Avui treballen a 26 estats, són 89 pallassos, es diuen Clown Care Unit, i aquest senyor va anar formant a moltes persones del món, a moltes d'Europa, i jo vaig ser formada per una d'aquestes persones. Així va començar aquest projecte, que jo diria que avui ja és una nova professió. Doncs aquesta organització va néixer ara fa 10 anys, que per això se celebra ara el 10è aniversari,
I bueno, doncs, va començar a Sant Joan de Déu, a l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona, i allà va començar el projecte. Després ja es va començar a extendre doncs, al Parc Taulí de Sabadell, a l'Hospital de Manresa, a l'Hospital del Mar, bueno, a diversos hospitals més, i també es va començar amb el projecte de gent gran a diverses residències com la Clínica Barceloneta, Pere Relats, bueno, diverses residències i clíniques geriàtriques també de Barcelona. I també estem a Lleida, que està una mica lluny, però allà també hi ha pallassos. Fa 10 anys que vam començar en aquest hospital amb un dossier molt petit, amb una idea molt boja, i aquest hospital va dir que sí a aquella idea tan boja, amb aquesta cosa tan especial que té l'Hospital Sant Joan de Déu. Estem molt feliços de celebrar avui aquí el nostre 10è aniversari. És gràcies a totes i tots vosaltres, sense vosaltres no ho hauríem pogut aconseguir, ja ho sabeu, i estem molt feliços i molt contents. Al Taulí estem celebrant el nostre 6è aniversari, fa 6 anys que treballem aquí i hem visitat a més de 25.000 infants amb les seves famílies. Estem molt orgullosos i molt contents de poder-lo celebrar perquè és el primer hospital fora de Barcelona amb el que Pallapupes va començar a treballar, i això és molt important perquè de vegades ens oblidem de que Catalunya no és només Barcelona, sinó que n'hi ha moltes altres ciutats, i aquest fet concret per nosaltres va ser molt important. Per nosaltres això ha sigut un repte molt important, i a part pels nens, per les famílies, perquè un somriure és quasi cura, és molt important, i que ens han ajudat moltíssim. A vegades hi ha nanos que costa, però amb el seu bon fer, amb la manera, amb la seva preparació, hi entren i realment ajuden els nens, les famílies, i a vegades a nosaltres. A vegades estàs capficada amb alguna cosa i venen, entren a l'habitació, et diuen alguna cosa i canvies les cabòries, i bé, i que ho celebrem tots, que és molt important per viure. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! La veritat és que entrar a un hospital demana un temps d'ajustament, com és lògic, de coneixença entre els pallapupes i el personal, però a la que portem res, 4 dies, l'acollida és fantàstica i la realitat és que venen de molts hospitals a demanar que anem allà, o sigui que en principi estan supercontents i no volen que un cop comencem ningú vol que deixem la tasca que realitzem. Rebem suport, ja sigui perquè treballem en equip i quan això es nota, ostres, treballes molt a gust i també t'ho posen tot molt més fàcil a tu i nosaltres a ells. I també rebem suport que fem formacions cada X temps, formacions mèdiques, també tenim un suport psicològic, un cop al mes visitem una psicòloga i parlem una mica entre tots de conflictes que ens hem trobat i sobretot això, la formació mèdica. Nosaltres contínuament estem coneixent una mica quines malalties hi ha, i el que sí que cada matí, quan comencem la nostra jornada laboral, en aquesta butxaca d'aquí guardem unes llibretes petitones i aquí parlem amb les infermeres i ens diuen nen per nen, habitació per habitació, com es diu, l'edat que té i què li passa, que és superimportant saber per què està allà ingressat, no? Saber si ens sentirà, si no ens sentirà, si està bé, si es troba malament, si l'acaben d'operar i quina és la malaltia que té. L'acollida és fantàstica, de fet rebem constantment cartes o missatges al Facebook, que tenim un grup al Facebook que ens donen les gràcies per la feina que fem,
persones que han estat malaltes, familiars, avis, pares, personal sanitari. Actualment estem a 16 hospitals arreu de Catalunya. Els pallapupes entre pallassos d'hospital i dinamitzadors, que són els nostres programes, en som 26 persones i hem visitat al voltant de 250.000 persones en tots aquests anys i espero que continuem visitant moltes més. Avui estem aquí al Mercat dels Merinals per celebrar els 10 anys de Pallapupes, de pallassos d'hospital, i la intenció una mica és donar-nos a conèixer la nostra feina i també animar la gent a que es faci soci i sòcia de Pallapupes. Avui el que estem fent és repartir nassos, que és una mica el símbol solidari, comprar un nas per 2 euros i llavors així col·laborar una mica amb Pallapupes. I també s'està repartint uns tríptics informatius explicant una mica què fem i amb la butlleta de soci i de sòcia per poder col·laborar amb nosaltres. Estem fent una campanya en molts mercats de Catalunya durant 3 caps de setmana seguits i comencem aquest cap de setmana, hem començat aquí ja 5 mercats més i anirem fent tota aquesta tasca de vendre nassos per intentar poder ampliar els serveis a més hospitals i més hores ja en els hospitals que estem atenent actualment. Jo soc a Pallapupes des de fa gairebé 4 anys. Doncs jo ara fa 2 anys que estic a Pallapupes. Jo ja feia anys que coneixia l'entitat perquè havia treballat també sempre en el món del tercer sector, de les ONGs, i llavors el dia que quedava vacant la plaça em vaig presentar perquè m'agradava molt la filosofia de l'entitat i la feina que feia. Jo ja em dedicava al món de l'espectacle i coneixia el projecte de pallassos d'hospital i creia que era una forma molt maca i que em podia omplir molt com a persona i també com a actriu el fet de poder fer de pallassa, però a més ajudant els nens i les nenes que estiguin passant això, mals moments de salut. M'aporta moltíssim perquè no hi ha res més maco que poder dedicar la teva jornada laboral a un projecte que t'agrada, que et creus i que creus que és superpositiu per la comunitat. Doncs m'ha aportat molt un canvi de valors. Això sí que ho he notat, que en aquests 2 anys és com que banalitzo potser més les coses que pensava que abans em complicaven la vida i tal. Clar, veus tantes coses i tants moments així dolorosos que aprens una mica que de vegades el que ens passa no és tan greu, que hi ha coses pitjors i també m'ha fet ser molt més humana, molt més, obrir-me molt més també, escoltar molt més els altres, a nivell humà i com a persona m'ha canviat i m'ha omplert moltíssim. I a nivell artístic, també, perquè el fet d'entrar en una habitació o en un quiròfan i transformar-lo, en una nau espacial, en un helicòpter, en què ara estem a l'espai, tot això també et fa agafar molts més recursos, i la imaginació està contínuament, perquè nosaltres estem tota l'estona improvisant, no portem res preparat. I llavors també és un no parar de fer créixer la imaginació. Què m'ha portat? Humanitat, bàsicament, m'ha fet més humana. Comprendre i empatitzar les situacions dels altres, comprendre que la malaltia té a veure amb nosaltres encara que no la patim, perquè tots tenim algú a prop que ha tingut o que està o que pot estar malalt en un futur, i
Això és molt, a fer-me més humil també i m'ha enriquit moltíssim com a persona. M'agradaria agrair als Pallapupes les rialles que m'han fet a la meva estança aquí a l'ala de pediatria de Partauli. Moltíssimes gràcies als Pallapupes i gràcies per tot el que m'han fet riure, perquè quan jo estava molt trista ells sempre m'han dibuixat un somriure. És fantàstic, la veritat és que el que et retornen és molt més del que nosaltres donem. Beautiful, that's good enough for me. You're looking for a hero, but it's just my old tattoo. Tonight I swear I'd sell my soul to be